Doncs mira, el meu projecte és la formació d'una consultoria. Aquesta consultoria es diu Adona't, no? Llavors parteix de la base de que, bueno, és per la transformació social, per ajudar i sumar sinergies en la transformació social. Ho concreto amb com dues línies d'actuació. Llavors hi ha tota aquesta part de formació, de sensibilització, d'anar despertant aquestes consciències. I després hi ha la part d'assessoria, que és al final facilitar i donar eines per aquesta gent que ja té una sensibilitat més desenvolupada. Hi ha projectes molt diferents al construïm, n'hi ha de tèxtil, n'hi ha de tecnologia, però s'ha creat com una mena de momentum, no? De totes estem creant, estem construint, és aterrar-ho i veure què és possible. Sí que s'ha creat un tarannà diferent, potser també com que hi havia aquestes sessions de reflexionar més amb la part de sostenibilitat emocional, no? Tota aquesta part m'ha aportat molt.